Pompeu Fabra va néixer el 20 de febrer de 1868 a la Vila de Gràcia, quan encara era un municipi independent. Va ser el petit de 13 germans, dels quals només en van sobreviure 3. El petit Peyu, que és com l'anomenaven, era un nen tímid i introvertit, però amb una gran afició. Ell té una afició per les llengües, no específicament per la llengua catalana, sinó per les llengües, quan passa que ell canvia o evoluciona del gust per les llengües en general al gust per la llengua catalana. Fabra va prendre consciència de l'existència d'una llengua com el català un dia que volia escriure una carta als seus nebots. Va començar a escriure la carta i va començar «Queridos sobrinos». Aleshores va dir «Per què, queridos sobrinos, si jo sempre parlo en català amb ells?» En el moment de dir «queridos sobrinos», doncs s'adona que això és artificial. I llavors, això és com la seva revelació, com la seva epifania, podríem dir, no? Això el va portar a voler aprendre a escriure en català. Però això no era fàcil. El català era la llengua del carrer, però no s'ensenyava a l'escola. I les gramàtiques que existien estaven plenes de contradiccions. Per això, amb només 16 anys, Fabra s'atreveix a escriure la seva pròpia gramàtica. Per fer-nos una idea de l'ortografia que havia d'afrontar el jove Pompeu, us convido a cantar en aquest karaoke prefabrià. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire, deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Som a la seu actual de l'Institut d'Estudis Catalans. A l'època de Fabra era al Palau de la Generalitat, a la plaça Sant Jaume. Durant 25 anys, Fabra va fer un munt de feina, una activitat frenètica, amb obres molt diverses, com per exemple l'ortografia, les normes ortogràfiques que van donar peu al Diccionari d'Ortografia, o també les converses filològiques a través de temes amb una certa controvèrsia publicats en articles de premsa. Però la necessitat social del cos de parlants catalans era la gramàtica, en diverses versions, que finalment, en la versió de 1918, l'Institut d'Estudis Catalans va adoptar com la gramàtica oficial, sense oblidar les principals faltes, que és un tema de gran interès encara avui en dia. Durant tots aquests anys, Fabra treballava en la seva obra magna i això ho feia a través de les fitxes manuscrites en les quals, per exemple, a la primera trobem baba, amb B alta, terme infantívol per designar l'àvia. Totes aquestes fitxes s'arxivaven en arxivadors com aquests i de mica en mica anaven fent el que seria després la gran obra, l'obra més coneguda de Fabra, el Diccionari General de la Llengua Catalana, que primer, però, es va publicar amb uns fascicles que la gent anava col·leccionant i posteriorment enquadernava en la versió que tothom acabava tenint a casa seva, la de les tapes vermelles, el Diccionari Fabra.